Bé, doncs ara començarem pel primer plat, per la crema d'ametlles. Recordeu, hem de posar 1 litre de brou, en aquest cas és vegetal però pot ser de pollastre o del que vulgueu. Les ametlles, que jo ja les he trinxades, els 200 grams d'ametlla crua. La crema de llet, en aquest cas, és crema d'ametlles, és a dir, vegetal, sal, una mica de pebre negre i una mica de nou moscada. Doncs som-hi. Això és fàcil, si teniu una processadora, però no cal, pot ser amb una olla, poseu el litre de brou, posem els 200 grams de l'ametlla ja trinxada. De fet, podeu guardar una mica d'ametlla, que la podeu filetejar una mica i després la podeu posar sobre el plat, per decoració, Vull dir, això ja va a gust. Llavors, hi posem ja, podem posar la crema. Us aconsello que tingueu, els que us agrada la cuina, que tingueu sempre una espàtula de silicona, perquè s'aprofita tant els ingredients. Jo és que sóc la reina de les espàtules de silicona, m'encanten. Per tant, us ho aconsello. I posem una mica de sal. Clar, la sal al gust. Això no és sal blanca, potser no ho apreciareu, és sal no refinada i ecològica, és a dir, li diuen sal mineral. Quina diferència té amb la sal blanca refinada? Que la refinada només té sal, que és sodi i punto. Aquesta té micronutrients. El mateix que dèiem amb la panela i el sucre moreno, doncs és el mateix, però a més és ecològica i és una mica grisa, no és blanca, i llavors té micronutrients, o sigui que té minerals, diguéssim, i aprofitem. Jo soc de poca sal, la veritat sigui dita, per tant no n'hi poso gaire. Posem una mica de pebre blanc, pebre negre, a gust, cadascú que posi que li sembli, i la nou moscada, que li dona aquell toc, que a mi la nou moscada m'agrada molt en les cremes perquè hi dona un gustet molt xuli. Llavors, en aquest cas, repeteixo, no cal tenir processadora, I el que té la Thermomix pot tenir Thermomix, el que té... Aquesta és una Cecotec, jo tinc Thermomix i Cecotec, que pràcticament són iguals, amb una Thermomix compres 5 d'aquestes, però clar, una és alemanya, l'altra és xina, i no vull fer propaganda, per tant, aquesta veurem el que dura. Però, de moment, l'estic provant. Vale, doncs això, el que farem és posar-ho a coure 20 minuts. Si ho feu amb una olla ja anireu veient, quan agafi una mica de textura ja estaria, però aquí en 20 minuts estarà. Mentre fem això, llavors ja anirem a fer els altres plats, i així, mentre aquesta funciona, farem anar els fogons, que és la gràcia que després pots treballar a més d'un fogó, com si diguéssim, però aquest ja va fent. Doncs hi poso 20 minuts. Això ho deixem aquí, que vagi fent. I ara ens anem a fer un altre plat. Perfecte, doncs anem pel segon plat. Tenim aquí ja la paella a punt, ho podeu fer amb una cassola de fang, amb el que vulgueu. Hi ha un truquillo, moltes segurament ja ho sabreu, per no fer servir tant d'oli, sobretot oli d'oliva, extra verge, etc. Suposo que molts ja sabeu que és el més saludable, això cadascú que li sembli. Doncs si tenim la paella que està ben calenta, quan hi posem l'oli s'escampa més, per tant n'utilitzarem menys. Doncs ara anirem a rostir, a sofregir molt bé la ceba. Hi posem un raget d'oli, d'oliva, i ara quan estigui una mica més calentó hi posem la ceba. Doncs ara hi tirem la ceba. Aquí hi ha una ceba grossa, això també va al gust, ja estem amb la de sempre, N'hi ha que li agrada molt la ceba, n'hi ha que no. Hem d'intentar, en aquest cas, a vegades no volem que se'ns cremi, en aquest cas sí que ens interessa que estigui una mica rostideta, que després un cop rostideta la traurem per rostir el pollastre, en aquest cas per rostir l'eure, el nou pollastre. El que s'assembla al pollastre però és vegetal i no hi ha patiment animal. I no estic jutjant a ningú, cadascú ha de menjar el que li sembli correcte, absolutament. Ja sabeu que jo no em menjo d'animals, però el que vulgui menjar-se'ls, doncs que se'ls mengi. No passa res, això va a la consciència de cadascú. Ningú té dret a jutjar ningú pel que mengi o pel que faci. Evidentment, sempre intentant evitar el màxim patiment dels altres. Bé, tenim la ceba ja veieu que està una mica dauradeta, això ja va a gustos, com us deia. Posarem
miqueta. Com us deia, l'espàtula de silicona va perfecte. Tingueu en compte que tots aquests ingredients que estem fent servir, tots, absolutament tots, diria, sí, tots són ecològics. Clar, hi ha gent que diu ecològic per què? Per què ecològic? Evidentment, perquè ens evitem molts tòxics que li posen en els aliments no ecològics, però a banda dius, vale, l'ecològic és més car. Si nosaltres ens fem els nostres propis productes, surt barat, perquè al final compres ecològic, però tu et fas, et pots fer les teves pròpies hamburgueses, et pots fer tot. Per tant, a vegades val la pena, bueno, sempre val la pena comprar ecològic perquè ens estalviem molts tòxics i el cos ens ho agraeix sempre perquè s'estalvia haver de processar molts més tòxics, metalls pesants, perquè realment el que és producte no ecològic no saps què li posen. Clar, jo compro una casa de pagès ecològic, també compro una cooperativa de Sant Fruitós, el Molsa, i clar, allà és tot de quilòmetre zero, per tant hem d'intentar també ser sostenibles amb això. Hi he posat una miqueta més d'oli i ara anirem a posar el no pollastre, en el vostre cas el que vulgui fer un pollastre, que li posin pollastre. Jo li posaré tot, però pot ser que després al final no li acabi posant tot, ara el rosteixo tot. El posarem rostit, si convé li afegirem una mica més d'oli, si cal, i aquí li posaré ja els anys, hi poso uns anys sense pelar, i els posem aquí perquè agafin gustet, i potser sí que aquí li posarem una miqueta més d'oli, oli extra d'oliva, de Tarragona en aquest cas, però pot ser de qualsevol lloc, mentre sigui quilòmetre zero i per anar bé d'olives catalanes, lògicament. I ho tindrem una estoneta aquí fins que s'enrosteixi. Mentre s'acaba de rostir el pollastre no pollastre, l'eure, ja acaba d'estar, la baixem un moment perquè no ens atabalem i tenim la crema d'ametlles ja feta, per tant l'emplatarem, és així de fàcil, no té gens de secret. L'hem provada, hi ha un truc, l'hem provada i està molt bona, I ara la remenarem una mica perquè no ens quedi l'ametlla baix i ho posarem emplatat. No ens hi cap tota, l'altra la guardarem, la posarem en un pot de vidre del revés i a la nevera. I aquí, això es pot prendre calent o fred, de les dues maneres. I això ja estaria, és un consomé, digue-li sopa d'ametlles, digue-li crema d'ametlles, digue-li com vulguis. I ara ja ens anem pel l'eure, pel no pollastre, vosaltres tindríeu el pollastre rostit, el que hagi fet en pollastre. Veieu, ja està dauradet. I ara sí que hi començaríem a posar la resta d'ingredients. I tornem a posar la ceba, que hem reservat abans. Posem la ceba i posem un parell de tomaquets petits ratllats, que ja els hem ratllat prèviament. I posarem les prunetes. Prunes al gust. Al qui no li agradin les prunes, si vol que no hi posi prunes, Posem una mica i posi una altra cosa. I posarem una branqueta de canyella i posarem una mica de suc de llimona per l'àcid del tomàquet, que no notem que ens fa... Ostres, que tinc una mica de cremor. I posarem els pinyons també al gust, cadascú que posi quants en vulgui, sempre són bons els pinyons, per tant es pot ser bastant generós. Recordeu que hem de posar la sal, jo ja n'havia posat una mica abans, en poso una miqueta més. Aquí hi ha una mica de fonoll, això és fonoll en pols, també hi podríeu posar fonoll fresc. Això són herbes provençals, és a dir, orenga, farigola, romaní, tot trinxadet, però si algú li ve de gust posar-ho també amb fresc, evidentment ho podeu fer, jo perquè sempre vaig així més a lo pràctic, però podeu posar-ho perfectament fresc. I posarem el vi ranci, una miqueta, si algú li agrada més que li posi, també al gust. Ho remenem bé una mica
I ara el que farem és afegir-li el brou, uns 400 mil·lilitres de brou. N'hi hauria prou. Si veieu que no us cobreix tot, com que això ha d'anar fent el xup-xup, que podeu fer és afegir una miqueta d'aigua, Jo li afegiré una miqueta més. I ara, això ho deixem així a coure. Vull dir, aquí l'únic que li falta ara és la picada, que farem una picada de julivert i avellanes, val? Les avellanes, el julivert. I el julivert, que sé que molta gent també ho fa, com que en tenim al jardí, normalment està a l'estiu, si no en teniu a l'hivern, jo el que faig quan n'hi ha molt, que te'n sobra, l'agafo, el netejo bé, el poso sense les branquetes a dins el congelador amb un pot de vidre tapat i poso sobre julivert. Això ho faig amb un munt de coses, que les tinc un calaix del congelador, només per potets de vidre que a sobre ja em posa. Un és julivert, l'altre és cilantre, l'altre coriandre, perdó, en català és coriandre, l'altre regalèssia, i tinc tot de cosetes. El lli molgut, per exemple, que em faig servir molt, el lli, jo el molc i després el fico al congelador perquè el faig servir gairebé diàriament, el lli. Llavors tot això perquè no s'oxidi tant i perquè no es faci malbé, al congelador, i llavors sempre ho tens a punt, rasques una miqueta en el pot i ja ho poses a la paella i sempre tens julivert. Val la pena perquè hi ha èpoques que en tenim molt i d'altres que en tenim poc, llavors val la pena fer-ho. Doncs ara anirem a fer la picadeta i després ja ens posem amb el torronet de xocolata.